et presentem una nova microcàpsula informativa. Aquest cop, hàbits d'estudi que et poden ajudar. No sé per on començar. Aquest temari és massa llarg. Impossible mantenir-se despert llegint això. Posa en pràctica un mètode d'estudi per millorar l'eficàcia del temps que inverteixes en estudiar i t'expliquem en 6 tips com fer-ho. 1. Planifica't. Tria l'horari més còmode per tu. T'agrada més estudiar al matí, a la tarda o a la nit? Crea la teva pròpia rutina de feina. Escull un lloc tranquil, sense distraccions. I siga realista, has de poder portar a terme la teva rutina. 2. Aplica't un mètode d'estudi. Tingues a mà tot el que necessites. Ordena i neteja el teu espai. Divideix i estructura el teu estudi. I concentra't abans d'estudiar. 3. Organitza't. Escolta música relaxant, música clàssica. Veuràs que ajudarà a concentrar-te. Fes una lectura eficaç del que has d'estudiar. Fes esquemes, resums. Així les assignatures amb més matèria no se't faran tan pesades. I repassa el que has après. 4. Descansa bé. Les hores de son serveixen per fixar el coneixement del que estudies. Si estem cansats, no rendim igual. Intenta dormir entre 8 i 10 hores. I aplica potser la tècnica del tomàquet. 25 minuts d'estudi, 5 de descans. 5. Alimenta't bé. Menja fruita, verdura, llegums i proteïnes. Beu aigua i evita les begudes excitants. Evita aliments ultraprocessats. Contenen molts greixos i sucres. Una bona alimentació t'aportarà l'energia que necessites. 6. I el més important, motiva't. Encara que estiguis a casa, fes activitat física, ja que estaràs de més bon humor i milloraràs el rendiment. Fixa't petites metes. Reconeix-te les feines ben fetes i, sobretot, premia't els teus èxits. T'interessa aquest tema? En vols saber més? Contacta amb nosaltres. Pots fer-ho a través de les nostres xarxes, del telèfon WhatsApp i a sabadell.cat/joves.